el material que presentem ara són els cubets encaixables. És un d'aquells materials que, com diria el nostre amic Jesús Lindo Brique, en dues paraules, és imprescindible. Hauria d'estar a totes les aules perquè serveix per fer una quantitat enorme i molt variada d'activitats, tant per primària com per secundària. Presentarem dues de molt breus. La primera és una activitat que es diu cubs a terra i cubs al cel, o un nom semblant, el que vulgueu. Podem començar d'una manera molt senzilla, que és donant quatre cubs d'un color i un cub d'un altre i demanant, com a norma, que els quatre cubs, bueno, que els cubs sempre han de compartir un costat, han d'estar enganxats per un costat, i que els quatre d'un sol color han d'estar a terra i l'altre no ha de tocar a terra. I podem demanar que busquin totes les maneres, totes les configuracions possibles amb aquests quatre i un. Llavors, aquí han de fer diferents estratègies també. Poden començar amb aquesta disposició i anar provant i dir, aquí tenim una, aquí tenim una, aquí tenim aquest, però és la mateixa, haurem de discutir si és la mateixa o no. Però després, altra estratègia és buscar, simplificar una mica el problema, que és una estratègia de resolució de problemes, i buscar de quantes maneres diferents puc posar quatre cubets. I tenim una altra discussió. Per exemple, aquestes dues peces és la mateixa disposició o no? Clar, si fem així, veiem que és la mateixa, però com que han d'estar a terra, això no la podem intercanviar. Per moltes voltes que li donem, seran diferents. En tot cas, és un acord que s'ha de prendre a l'aula de si les considerem iguals o les considerem diferents. Segons l'acord que arribem, trobarem més solucions o no. I una vegada tenim això, anem fent proves també. Per exemple, si posem aquest cub aquí, aquesta solució és única, perquè li vas donant voltes i sempre és la mateixa. Però, per exemple, si agafem aquestes dues, dependrà de què hem acordat abans, si aquestes dues L's eren la mateixa disposició o eren disposicions diferents. Aquestes, per exemple, poden semblar diferents, però en aquest cas, si la girem, és la mateixa. Per tant, hem de treballar punts de vista, visions, etc. Molt bé, és una activitat. Després, aquesta activitat la podem complicar. En comptes de dir amb quatre cubs a baix, ho fem, hauria de ser el mateix color, ho fem amb 5. Podem fer 5 i 1. O podem fer 5 i 2. I si fem 5 i 2, tindrem una discussió nova, perquè s'admet posar-los així, amb algun cub volat. Tots aquests acords el que fan és anar ampliant possibilitats. Potser uns alumnes diran, no, perquè llavors surten masses, i uns altres alumnes que estaran picats amb el repte, tiraran endavant i buscaran totes les disposicions que n'hi ha. És una activitat de combinatòria. Per exemple, podem treballar vistes. Jo he fet aquí una construcció i ara us ensenyaré aquesta vista. Però ara, la girada. I ara, la girada. I ara, la tornada a girar. Si jo us dono aquestes quatre imatges, el vostre repte seria reconstruir quin és el cos que hem fet, quina és la forma que hem fet amb aquests multilinks. I una tercera de ben diferent. Ens pot servir per calcular mitjanes. Per exemple, això podria ser un diagrama de barres. No? Tenim 5, 6, ja ni me'n recordo, 4 i 2, no? És igual l'ordre. I podem demanar, bueno, i quina és la mitjana? Llavors és molt fàcil anar fent proves, per exemple, si agafo aquests dos i els poso aquí, quasi em queda igualat. De fet, en sobra un cubet. Per tant, la mitjana de 5, 6, 4 i 2 serà 4 i un quart de cub.